I aquí tenim els ingredients dels fideus d'arròs amb bròquil. Fideus d'arròs, bròquil, llet de coco, llima, ceba vermella, all, una mica de cirantre fresc, oli de sèsam i gingebre. Comencem a fer el sofregit amb la ceba morada, el ginger i els alls. I ara escaldem el bròquil. L'hem tallat ja amb ramets molt petits perquè després ja ho puguem saltejar directament amb els fideus i la llet de coco. El sofregit ja està llest. Hi he posat unes quantes fulles de llima kèfir i ja he preparat el cilantre per picar-lo a l'últim moment. I aquí tenim mitja llima per tirar-hi el suc. O sigui que ara hi tirarem la llet de coco i farem que faci una mica de xup-xup. Ja tenim la salsa a punt. Només falta tirar-hi el suc de llima, el cilantre i els fideus i el bròquil, naturalment. Però això ho farem a l'ultimíssim moment. Doncs ara ja posem el bròquil i els fideus a la salsa, ho escalfem i ho servirem. I ja ho tenim. Queda el toc final de la pell de llima ratllada i el cilantre picat. I ja ho tenim al plat. Fideus d'arròs amb salsa de coco i llima i bròquil.